tenebra sobre en base a nuestros laments. Esclaten los plors, l'horror es extrem. Han envaït un poble plaga d'innocents. El poble té por, s'intenta amagar. Tant és qui siguis, a tot Déu estan matant. Això no és cap joc, són forts i malvats. I a més se senten orgullosos del que fan. Diuen que actuen en nom de la pau i del seu Déu. Oh! Han cremat la casa d'una noia i han matat el pare del criu que és dins seu. Oh! El terror està sembrat entre la zona, res no se sent. Oh! Un silenci que només trenca les bombes, el pànic s'escampa entre la gent. Yeah! Mira al teu voltant. Aquest món és ple de combats tenyits de sang.